Montilla respon. Senyor Montilla, vostè diu fets, no paraules. Ho veiem escrit per tots cantons, però de quins fets ens parla? Què vol dir la Catalunya social de la que parla? Vol dir treballar per tothom. Vol dir treballar per la Catalunya dels 7 milions de persones que viuen i treballen a Catalunya. Vol dir defensar amb fermesa els interessos de Catalunya. Vol dir treballar per la Catalunya del present, la dels nostres pares, i per la Catalunya del futur, la dels nostres fills. Vol dir prendre decisions que no sempre seran populars. Vol dir sumar i no restar. Vol dir compartir valors. Vol dir la Catalunya que jo estimo, la Catalunya que vostè estima, la Catalunya que estimem tots, la Catalunya que s'ha de fer estimar. Treballant amb fets i no amb paraules ho aconseguirem. Montilla, president. Ningú no farà més pels catalans.